després d'aquests mesos de confinament, tornen a obrir els museus. I això és una gran notícia perquè vol dir que podem anar a Mollet, al Museu Abelló, a veure una exposició extraordinària que s'ha prorrogat, que encara podrem veure durant un petit període de temps més llarg. És una exposició molt interessant, d'humor gràfic, d'un dels principals dibuixants de casa nostra. Es tracta d'una exposició dedicada a en Fer. Fer és un dels valors més importants de l'humor gràfic actual, el degà de la nostra premsa diària, un dibuixant que ha estat a les publicacions més importants del nostre país i en el qual doncs, podem fer un tast panoràmic de tota la seva obra, una obra molt interessant, plena de matisos, i a més descobrir algunes facetes ocultes de la seva obra, de la seva personalitat. Una exposició que us recomano, no perquè hi tingui cap interès, és veritat, he triat les peces que s'hi exposen, però bé, escolteu, les he triat pensant en que siguin del vostre màxim interès. Per tant, ja ho sabeu, Mollet, Museu Abelló, Fer, ara que es pot sortir de casa, correm-hi tots.